La nostra reserva d'esmena està adreçada amb la intenció d'incrementar la partida de subvenció que hi ha en la reserva menciona el bus express, però va dirigida al transport públic, concretament al que és el transport en bus. Nosaltres la considerem important per diferents raons. Primerament, com una acció dirigida a tots els usuaris que necessiten del transport públic per anar a treballar cada dia i que no disposen d'altres mitjans. Per a molts, el cost que suposa anar diàriament en bus significa una part considerable dels seus ingressos. Pensem que la reducció de les tarifes, compensant l'augment de les subvencions en les línies deficitàries, que en si són la majoria i som conscients, seria un bon incentiu per augmentar la utilització del bus. Incentivar el transport públic és una de les primeres mesures en política mediambiental de la majoria dels països europeus. Però no veiem accions decidides per part del seu govern, en aquest cas el govern d'EDA, en relació a aquesta qüestió. Han optat per subvencionar vehicles elèctrics per a usuaris privats, una política que puntualment està bé per reforçar les dades econòmiques del sector de compra-venda de vehicles i que de retruc té un impacte mediambiental. Però poca incidència per a la població que no pot accedir a vehicles de gamma mitja-alta i, per tant, a un preu considerable. Millorar el servei del transport públic hauria de ser una prioritat dins la política mediambiental del govern. Vostès hauran subvencionat en aquest any, si el comptem, fins a 3 milions d'euros la compra de vehicles elèctrics quan ho podien haver fet per la millora del transport segregat, si és el que vol potenciar de veritat són les polítiques de mobilitat sostenible, afectant així a molts usuaris i no a uns pocs. Amb això no diem que aquest govern no hagi fet res en aquesta qüestió de política mediambiental. Tot el contrari, Andorra, amb molt bon criteri, s'ha sumat a les accions globals per la lluita en la reducció de les emissions contaminants que afecten el canvi climàtic i s'han creat tot un programa d'ajuts per la millora del parc immobiliari nacional, la millora de l'eficiència energètica dels edificis i l'ús de les energies renovables. A més, ja tenim entrada a tràmit parlamentari la LITEC, el projecte de llei d'impuls de transició energètica i del canvi climàtic que vol apropar el país cap al compliment d'aquests compromisos i cap a un canvi de paradigma en l'entesa de la política energètica i ambiental que a priori compartim plenament, encara que no en algunes qüestions com les que avui mencionem. Tot i compartir aquest principi que persegueix el projecte de llei, que no entrarem a discutir avui, ja que no pertoca, s'ha de comentar que en relació al transport públic, des d'aquesta perspectiva que nosaltres mencionem, se'n diu ben poc. Un transport públic amb un preu més assequible pels ciutadans reduiria el nombre de vehicles en circulació cada dia i reduiria els nivells de contaminació al centre i les cues en moltes de les parròquies. Caldria també promocionar millor pels turistes la utilització d'aquest transport, aconseguint alhora també una bona convivència entre els usuaris habituals i els puntuals, com succeeix ara durant els períodes d'hivern. És necessari modernitzar els sistemes d'informació sobre els horaris en les parades de tot el país i informar sobre els preus, abonaments i línies de forma eficient. Precisament aquesta setmana hem vist com se'ns informava que Confeda treballarà en aquesta direcció, cosa que compartim i pensem que és una bona iniciativa, encara que si vam entendre bé sembla ser que serà mitjançant una app i des del mòbil es podrà consultar tota aquesta informació. El que passa és que el govern tindrà una altra segona feina aquí, que és garantir la connexió wifi a tot el país per tal que també els usuaris que venen, sobretot els turistes, es puguin connectar per consultar aquesta informació. Sabem que l'import de l'esmena que hem fet segurament és insuficient per aconseguir tot el que caldria dur a terme per fer del transport públic una plataforma més utilitzada. És necessari una inversió en un pla general que contempli aquestes qüestions i d'altres. La partida que proposem, aquests 250.000 euros, podria ser una bona contribució per començar o iniciar o fins i tot incloure dins de tots aquests plans que ja té el govern aquesta qüestió. Els convido a fer-ho. Milloraríem les polítiques mediambientals que ja s'han iniciat i ajudarien els usuaris acceptant aquesta esmena per aconseguir un transport públic més eficient i més assequible per a tothom. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies. Pel grup parlamentari mixt, senyora Sílvia Lewis Bonet. Sí, gràcies, senyor síndic. El meu vot serà favorable a aquesta reserva d'esmena. Gràcies. Gràcies. També pel grup mixt, per SDP, senyor Víctor Naudi. Gràcies, senyor síndic. El meu vot serà favorable a aquesta reserva d'esmena, ja que comparteixo l'argumentació exposada per la senyora Pallarès i també en coherència amb el vot emès amb el treball en comissió. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Pels consellers socialdemòcrates, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic. Els
consellers del PS votarem a favor d'aquesta reserva d'esmena i coincidim amb bona part dels arguments que ha fet la senyora Pallarès, tant la necessitat d'aquestes polítiques públiques com la inacció del govern en aquesta matèria. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Pels consellers de UL i LM no hi ha intervenció. Pels consellers del grup demòcrata, senyor Carles Jordana, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Senyora Pallarès, com vostè no desconeix, i després segurament ens ho confirmarà el ministre, s'està treballant en l'elaboració d'un nou plec de bases per la gestió de les línies de transport públic, on es revisarà el funcionament i costos de totes les línies del Principat, inclosa la del bus express. Reduir, per altra banda, el pla d'ajuts al sector de l'automòbil creiem que és un error, atès que està destinat per fonamentar l'ús del vehicle elèctric, que és una aposta decidida i estratègica per a nosaltres i aposta que, com convindrà amb nosaltres, ha sigut molt exitosa. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Pel govern, té la paraula el ministre, senyor Gilbert Savoia. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, jo voldria agrair-li la seva intervenció. No es pensi que donaré ara cap mena d'indicació al grup parlamentari perquè canvi el sentit del vot a la comissió, però sí que voldria agrair-li primer els reconeixements que ha fet globalment en temes de medi ambient i per tant això d'entrada, perquè jo crec que posa un problema o una qüestió que és bo que hi debatem. També perquè vostè és molt conscient que tècnicament l'esmena i no s'ho prengui malament, no s'aguanta en el sentit que el bus express és un contracte i que per tant no es pot ampliar el cost. Vostè ha fet la reflexió i ja li dic només a la introducció de dir que la seva intervenció estava dirigida a posar la problemàtica del transport públic i no necessàriament amb aquest mecanisme. Permeti'm dos consideracions. La primera, jo crec que aquest objectiu és lloable, després explicaré per què discrepo del plantejament de la subvenció. Sí que crec que és una llàstima que hagin optat per treure els diners per financiar això del programa Engega. És una llàstima. És una llàstima perquè 3.400 vehicles venuts, alguna cosa s'ha de fer, no? Si el parc cada any es renova a nivell de 3.400 vehicles, alguna cosa s'ha de fer també en quant a reforçar la capacitat de penetració del vehicle elèctric mitjançant la compra. Aquest és la mobilitat encara està més en un concepte de propietat que canviarà amb el temps, però jo crec que és imprescindible. És un mal missatge perquè bàsicament trenca un consens ample, jo crec que no solament polític, sinó també d'institucions que han participat de forma activa a impulsar la mobilitat elèctrica, perquè al final l'impuls de la mobilitat elèctrica que tant el ministre Calbó com el meu predecessor, el Jordi Alcover i el Jordi Torres, van fer, s'ha de reconèixer que l'Automòbil Club, per exemple, va ser precursor i líder en proposar aquest reforçament i que l'AIBA també ha sigut un col·laborador molt actiu amb ajudants a fer realitat aquest programa Engega. Però anant a la qüestió que és la del transport públic i sobre la qüestió de si aquesta subvenció pot ajudar que hi hagi més penetració, que és jo crec que la qüestió principal, deixi'm donar-li algunes dades, mal li pesi al senyor López, que potser també ara em retreurà de donar massa xifres una altra vegada, és broma. No, jo crec que és bo que tinguem tots, perquè al final han sigut polítiques dels diferents governs, una idea de quin és el nivell de subvenció que avui es dona en el transport públic en general. El bus express, que és la primera expressió, que a més és un projecte que probablement coneixeu bé, la subvenció arrenca ja només amb la compra dels vehicles que es van posar a disposició, perquè es va subvencionar el 80% de la compra i això va suposar en total, en diferents períodes d'amortització, 1.700.000 euros d'inversió per part de govern per equipar aquesta infraestructura, a més d'un cost anual més o menys de 800.000 euros, que ha sigut l'aportació que més o menys durant tots els anys s'ha anat aportant. A més d'aquesta participació de govern en el bus express, s'hauria de comptar la participació en el bus lliure, que són 2.600 usuaris, dels quals es subvenciona el 76% del cost. Això són pràcticament 1.800.000 euros, 1.700.000 més o menys. La tarja blava i la tarja magna, que són carnets que aquí sí que he de dir que són molt difícils de traçar i aquesta és una problemàtica que justament la plataforma de mobilitat integrada que impulsem ens hauria de permetre de tenir, que són també uns 700.000 euros. La
abonant bus nacional, que serveix per un col·lectiu de 110 estudiants universitaris i que està subvencionat al 90%, que això és un import petit, 50.000 euros, i el transport escolar, que evidentment és un gruix molt gran, que és un transport escolar segregat, que està també subvencionat al 80%. És a dir, els esforços dels governs en general en quant a política de suport en el transport públic és tangible. Són 1.900 els usuaris del transport segregat escolar i en total estem parlant d'una mica més de 5 milions d'euros en global d'esforços perquè hi hagi un transport públic, a més d'algunes beques, perquè educació també en aquells alumnes que tenen problemes, tot i que està subvencionat al 80%, doncs que tenen problemes per arribar, hi ha una partida de 200.000 euros en beques que estan fetes perquè arribin al 100% de la subvenció i aquestes beneficien a 800 usuaris. 800 usuaris entre bus lliure i transport escolar segregat. Això jo crec que és bo tindre aquesta perspectiva en general. I si em permet ara aniria al fons de la qüestió, que és si una subvenció sobre rebaixant el preu del bus comporta un increment d'utilització d'aquest bus. I això, vostè que és amant, a més, senyora Judit, perquè ens coneixem i hem tingut temps a vegades de compartir estudis, hi ha molt pocs exemples d'estudis concloents sobre impacte de baixada del preu del tíquet, sobretot amb el canvi de modalitat. Una altra cosa és que hi hagi més viatges i una altra cosa és que canvin de modalitat. Hi ha dos exemples que són el de Hasselt a Bèlgica, que ja té 16 anys d'antiguitat i que per tant ha estat molt estudiat. El número de viatges es va multiplicar per 10, per tant podríem concloure ràpidament que ha sigut un èxit. Les xifres són menys parlants quan parlem de si això hi ha 10 vegades més de viatges, però si la gent ha canviat d'hàbit. I francament el 37% només dels usuaris eren nous, però el 50% d'aquests usuaris eren gent que abans anaven a peu i en bicicleta. I el que vam fer al moment de posar gratis el bus és que hi va haver una transformació de la gent que anaven a peu i en bicicleta per agafar el bus. I la part de mercat del bus es va situar en un 5%. I sobre el total de mobilitat, malgrat ser gratis durant 16 anys, la penetració del bus va ser només un 5%. Fins al punt que l'augment de viatges amb una baixada d'usuaris que no justificava el fet que hi hagués un canvi en la mobilitat va fer que el municipi de Hasselt tornés a reintroduir pagament, si no m'equivoco, fa un període de 3 anys, subvencionat, però va tornar a començar a introduir pagament. L'altre exemple és Tallinn a Estònia, que és un exemple més recent, del 2013, a través de referèndum, que també es va impulsar el fet de passar a un sistema gratuït, absolutament gratuït. La penetració va ser d'un 3%, de la qual un 1,2% s'estima que ve del fet de nous usuaris. L'altre 1% és pel creixement que també hi ha de mobilitat en general. I, per tant, hi ha pocs elements que siguin concloents en quant a la capacitat de canviar els hàbits. El que es fa és multipliquen els viatges, es redueixen les distàncies, la gent que feia segurament distàncies més curtes perquè es feia a peu o en bicicleta, les fa en bus perquè és gratis, i per tant l'objectiu que vostè persegueix, que és l'augment de l'utilització del bus, una cosa és l'utilització del bus per a aquells que ja el porten i l'altra és de penetració o de canvi de model de transport per part dels que van en cotxe. I això, l'elasticitat de la reacció de migració de cotxe individual a bus per fet de ser inclús gratis, imagini's el que és una subvenció només de 250.000 euros, inclús gratis, els estudis, almenys fins ara, no ho conclouen de manera assertiva. Per tant, em sembla que aquesta mesura no contribuiria automàticament, encara pugui semblar obvi al principi, a que tinguem un canvi realment d'ús. Sí que és veritat, i això ho diu vostè al final de la seva intervenció, que fa falta un pla general, una política global. Amb això no puc estar més d'acord. Jo crec que és el moment per engegar una sèrie d'accions en diferents àmbits. A la conclusió a la que hem arribat des del Departament de Transports, del Ministeri i dels professionals que hi treballen és que el primer ara era sobretot engegar que l'experiència del bus sigui més bona pels usuaris, aquesta era la gran prioritat, i que això pugui també
també contribuir a que hi hagi una millor utilització, el sistema d'informació, la puntualitat de les línies, la capacitat de pagar, la fluïdesa en el pagament, i això són uns dels objectius que la plataforma que estem treballant amb FEDA hauria d'assumir i assolir. Per tant, des d'aquest punt de vista sí que m'agradaria donar-vos una mica de previsió de full de ruta, perquè sé que jo em vaig comprometre a tindre les línies del bus al mes de desembre, i no ha sigut el cas, i per tant jo crec que convé de reconèixer-ho, amb un exercici que no sé si és d'humilitat, com demanaven aquest matí, però convé no serà de franquesa. Sí que és veritat que amb FEDA s'ha treballat molt i jo crec que he d'agrair al grup de treball que FEDA ha posat en marxa, perquè jo crec que han fet una molt bona feina, que hauria de culminar aquest març-abril a la sortida del concurs per a la plataforma de mobilitat integrada per part de FEDA. Una plataforma que serà una mica diferent de com l'havíem pensat. I això explica, en part, aquest retard de 2 mesos que tenim. Nosaltres vam sortir amb la idea que havíem de donar la solució a busos i bicicletes elèctriques. Hauríeu d'anar acabant, si us plau. Perdó. S'ha afegit la part de pàrquings. Jo crec que això és molt important. No hi ha solució de mobilitat possible si no hi posem els pàrquings i no tenim polítiques integrades de gestió de pàrquings combinades probablement amb autobusos. I he de felicitar i agrair als comuns que s'hagin posat de seguida a disposició i estem finalitzant la firma d'un conveni perquè ells posin a disposició o explorem aquesta capacitat de gestionar totes les places de pàrquing d'Andorra com a país. Jo crec que és un primer pas que hauríem d'ampliar al privat i les poques converses que hem tingut, molt informals, em porten a ser optimista. Un cop tinguem aquesta plataforma de FEDA, les característiques dels sistemes embarcats que hauran de tindre els nous busos els inclourem en el concurs de línies de bus, que també sortirà, per tant, març i abril, en paral·lel amb el de FEDA, i això ens hauria de permetre una cosa que és molt important i que voldria acabar, senyor síndic, i perdoneu per estendre'm, dades. Dades per prendre decisions. Això és el que necessitem, senyora Pallarès, perquè avui en dia totes les decisions que prendríem en mobilitat serien a cegues, perquè l'úniques dades, algunes poques que tenim, són de la línia Bus Express, perquè era una concessió, però de la resta no tenim les dades per saber freqüència, número de passatgers, etc. I per tant, jo crec que el conjunt d'aquest ecosistema de mobilitat que estem construint ens hauria de permetre dissenyar una política de mobilitat amb un termini, jo crec, relativament curt. Jo crec que en un període de 2 anys hauríem de ser capaços de fer-ho. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Pel grup liberal, senyora Judit Pallarès, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre, per l'exposat que ens ha fet. Jo crec que no estem gens distants el nostre posicionament ni la nostra esmena en relació a tot això que acaba de comentar, d'explicar-nos en relació a la mobilitat. Dades, estic totalment d'acord. Es necessiten dades per poder ser més coherents en relació a totes les mesures que es vulguin prendre. Per moltes qüestions, jo soc molt conscient que som un país on per les distàncies i per les habitatges, la segregació dels habitatges i les parròquies altes i com ens desplacem, tots ens desplacem cap al centre i tenim una cultura de cotxe molt instaurada, però penso que també dins de tot aquest canvi de paradigma que s'està plantejant actualment a Andorra i amb aquestes noves iniciatives, doncs penso que gran part del que se voldrà incentivar és això, un canvi de paradigma i per tant un canvi i un esforç per tenir nous hàbits. És curiós que un lloc com el nostre, un país com el nostre, on els nostres nens van en bus escolar des de ben petits, després els donem el bus lliure i van en bus contínuament i fins als 18 anys ens desplacem i també ho havíem fet nosaltres amb bus, arriba un moment en què sembla que això ja no sigui factible i passa a ser factible per uns pocs, per aquells que no es poden permetre o que a casa se'ls compri una moto o un cotxe per desplaçar-se i aleshores canviem ràpidament una qüestió d'un hàbit que teníem de sempre, perquè tots creixem, anem en bus, normalment, no sé que els portem personalment fins a l'escola, però la gran majoria ho sabem pel transport escolar. Aquesta dada sí que es té, la utilització del bus lliure també són dades que ja es disposen i per tant és curiós que hi ha alguna en la qual creixem
amb això, doncs de cop i volta es perd aquest hàbit i ens agrada l'altre. Jo no tinc res en contra en relació a la qüestió del... Era plenament conscient, comentava també el senyor Jordan, en relació a les concessions, de les noves concessions que s'han de donar en relació a les companyies i que havien de sortir, que s'estaven avaluant certes qüestions, també ho sabia. I la qüestió del vehicle elèctric, també he de dir que la nostra esmena, com comentava, semblava que era difícil d'encabir, perquè sincerament és que era molt difícil d'encabir dins del pressupost com poder establir aquesta via ni que fos per un import que ajudés, ja fos dins de la comissió a transaccionar-la, ja fos per obtenir més dades, ja fos per fer una campanya que incentivís aquests canvis d'hàbits, ja fos per allò que es considerés per utilitzar més aquest servei públic per tots, per molts en general, i no aquestes grans que trobo que són compatibles, o sigui que una cosa no hauria de treure l'altra, però que ens hem centrat en una qüestió com el vehicle elèctric des de fa uns anys i hem deixat de banda el poder incentivar més aquest transport públic que ajudaria també a reduir el nombre de vehicles que tenim dins del nostre país. Jo visc a Arinsal. Els meus fills utilitzen el bus quan cal, ara ja m'ocupo de si soc la zona 2, de comprar l'abonament mensual perquè surt més econòmic, però curiosament, jo aquest matí hagués arribat únicament amb 10 minuts de diferència del bus perquè el bus a Arinsal al matí és molt puntual. Jo puc dir que és puntual perquè sé que ara surt, sé que si el necessito un dia i això funciona. I de fet ja tenim estudis, ja es van fer, jo formava part del Comú de la Massana, quan es va fer abans de començar amb la línia del bus express, uns grans estudis al país en relació a la utilització del bus. I curiosament es queixen de la impuntualitat del bus aquells que no el fan servir mai, perquè els que l'utilitzen cada dia saben que el bus arriba, els nens arriben a escola amb el bus lliure, tots arriben. Per tant, això són de vegades tòpics que s'instauren i que hauríem de, a través d'aquestes campanyes, poder modificar-lo. Jo penso que no està en contradicció la nostra esmena. Si haguéssim trobat la via de poder-la transaccionar dins de la comissió cap a alguna cosa que també fos més útil, però també enfocat cap a aquest transport públic i cap a aquesta reducció del preu que segurament es podrà avaluar millor en el moment que se tinguin més dades, també soc conscient d'això, però pensem que és important no deixar-lo de banda dins de tota aquesta política que s'està establint. El transport públic és molt important en totes les polítiques mediambientals i no s'ha de deixar de costat. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra intervenció per part dels senyors consellers? Senyor ministre. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, molt breument, per compensar que m'he passat de frenada en la primera intervenció. Agraeixo les paraules. Aquesta idea de fer compatible prosseguir l'esforç amb el programa Engega i amb iniciatives que vagin cap al transport públic, doncs em sembla una bona, i ho entenc perfectament, que a vegades la tècnica parlamentària ho posi difícil i per tant ja ho recullo. També recullo aquesta opinió seva sobre el grau de satisfacció. Les enquestes de satisfacció ensenyen que realment els usuaris en general així ho manifesten, però això no treu que en un país on tenim 8 milions de visitants, on ens entren 4 milions de cotxes a l'any, el que han de fer és aparcar-se i després moure's. I aquests usuaris, els que no saben com vostè cada dia, perquè està acostumada, perquè és el seu hàbit i perquè molts dels usuaris a vegades no tenen altra manera de fer-ho perquè no tenen ni carnet ni cotxe, perquè vostè sap que més o menys el 60% dels usuaris no tenen carnet o cotxe, en aquesta població, en aquest segment de població, se'ls fa més difícil d'ubicar les rutes i d'ubicar quines són les companyies, etc. Per tant, jo crec que les noves eines ens han d'apropar a una millor experiència i que, per tant, han d'ajudar a que el transport públic guanyi quota en el futur. I jo crec que, com deia abans, un cop tinguem dades d'aquesta primera any d'explotació de tota aquesta plataforma, jo crec que serà bo que el govern que hi hagi en aquest moment s'assenti, perquè és cert que la política de subvencions i tarificacions o packs de tarificació de rutes necessitarà una repensada. Ja li he dit abans que estem subvencionant tant o pràcticament tot un tros del transport públic i quasi bé gens un altre tros del transport públic. S'haurà de fer una reflexió al voltant d'això, però vostès i jo sabem que canviar aquesta situació serà difícil, perquè en els usuaris on els demanarem més esforç, potser per compensar els altres que entraran, serà un arbitratge difícil. Però jo crec que això, com deia abans, només es pot decidir en base a dades i, escolti, si vostè té un cotxe de 24.000 euros, més o menys, i el vol amortitzar en 10 anys, amb els
costos que té, cada dia li costa més de 7 o 8 euros. Ningú fa aquests números. És que aquesta també hi ha una part també de conscienciació de la població. El cost de la llibertat de moure's quan un creu que n'és plenament independent, com el cotxe, però té un cost absolutament disparat respecte a la realitat del cost de l'autobús, inclús aquí a Andorra. Estem parlant de 4, 5, 6 vegades, depèn del cotxe que vostè vulgui comprar i dels anys amb el qual el vulgui amortitzar. Però el cost real diari de mantenir un cotxe és exorbitant respecte a l'opció del transport públic. Per tant, si en fem una bona experiència de transport públic i el arribem a cobrir millor, hi ha altres modalitats com de vehicles compartits, etc., que jo crec que hem de fer una reflexió i que la plataforma ja ha donat també solució, crec que tindrem un sistema més integrat. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra intervenció? Senyora Judit Pallarès. Sí, únicament per finalitzar, és una llàstima que no es pugui transaccionar al ple una esmena, perquè segur que arribaríem a un acord, però també voldria puntualitzar, quan parlava de tots els turistes, que també són molts els que arriben en bus des de França, des d'Espanya, o sigui que ens entren durant tot l'hivern, durant molts anys, i que els veiem a les parròquies altes esperant molt rato, molta estona, per agafar aquest bus, i que estaria molt bé que l'accés a tota aquesta informació de quan arriba, quan se'n va, sigui accessible per a totes aquestes persones. I que esperem també que en el futur, si se vol incentivar l'arribada de més turistes des de la Seu d'Urgell, que, sisplau, es fiqui un servei de transport públic i no comencem a incentivar el lloguer de vehicles per a sobre ficar més vehicles dins del nostre Principat i que això es pugui tenir en compte. Gràcies, senyor síndic.